tant lleons i girafes i tot això. Molta fauna i també tribus. Pobresa. Bueno, gent de raça negra. Una mica de desestabilitat en general. I molta diversitat també. Bueno, jo conec una nena que estiu a Àfrica i doncs va viure ella al cap. És com un país del tercer món i molt diferent a nosaltres en tot, en la vestimenta, la bandera, no sé per què. I... també, no sé, com que tot és molt més gran. Poder. Ciutats, menjar. M'ha vingut el Donald Trump en aquests moments, l'anglès i això. Sobretot desigualtat a l'hora de rics i pobres. Sí. També hi ha bastant racisme. No sé, ho tenim una mica aquí dalt, també. Abans de morir vull anar allà perquè m'han dit que és un lloc totalment diferent, una cultura diferent. Drogues. Cuba. Ai, jo soc Latinoamèrica, no? Jo tinc bastant associat a cançons de reggaeton i sí. Això. Jo crec que és com tot més igual. Crisi. No, no, bé, la bandera i tot això. Sí, seria com nosaltres un estel. Sí. O sigui, si diu Catalunya més independència i tot això. Com rivalitat amb Espanya i tots els problemes. Sobretot política. Sí. Les tradicions de Catalunya. El Mediterrani. I el pantomàquet. I la llengua, sobretot, sí. El català. És com on vivim i és com nosaltres som Catalunya. Jo crec que amb una guitarra... Nois, negritos i... El reggaeton es considera música llatina? Videoclips amb noies com molt primes, sí. Molt la noia ideal. Música alegre. Sí, que té ritme. De deixar la dona com un objecte. Sí, però no és ni bona música ni és com per escoltar-la a casa. Veréis unas imágenes y nos diréis qué respuesta creéis que es la correcta. Yo he puesto India porque el clima es diferente de Estados Unidos. Yo he puesto Estados Unidos porque, bueno, no sé, por los edificios así altos es lo primero que me ha venido. He usado Colombia porque, no sé, me ha semblado más de Colombia la fotografía. Yo creo que podría ser cualquiera de las tres porque está hecha en un subterráneo y no sé, y yo no sabría diferenciar. Y he puesto Marroc porque la persona que surt és com d'algun país aràbic. ¿Por qué tiene cara de...? Tiene... La persona té un aspecte més aràbic. ¿Y qué tal si yo te dijera que ese es un indigente que está en Lavapiés en Madrid? No lo sé. ¿Cómo allá? ¿Por qué las respuestas? Cada uno tiene unas respuestas distintas. Porque hay tres conceptos importantes con los que nos manejamos día a día. Tenemos prejuicios, tenemos estereotipos y discriminamos. ¿Qué es el prejuicio? Es lo que siento frente a esta imagen. Y ese prejuicio es aprendido, porque he tenido otras imágenes que me han ayudado a crear ese prejuicio. Sobre el que veurem avui, hi ha diferents opinions, però el que cal és una mica que ens anem escoltant. Són unos seres diminutos, de un color extraño y que hablan raro. Pues sí, los chinos nos están invadiendo, pero los chinos son todos iguales de feos. ¿De qué parla aquest parell? Racisme. En què es diu racisme, David? En que es fica amb gent que no és com ell. Tu què deies, que creus que els farà gràcia? No, depèn de com s'ho agafin. Sí. Bueno, hi ha gent que té humor i hi ha gent que no, o sigui... És... Estereotips sobre aquests, per exemple, el que diu de la invasió, que es diu bastant, fa la sensació que pensem que hi ha molts més, no? Moltes més persones xineses de les que hi ha realment. Aleshores, des de la tele, molts cops es perpetuen aquests estereotips. El curso acaba de empezar. Yo estuve en el Colegio Mayor Mendel. Desde que llegas, en las primeras semanas, básicamente eres una especie de esclavo de los veteranos. A cualquier hora, puede saltar la chispa que encienda el conflicto. Son bandas latinas en acción. ¿Qué pasa? Que la gent sempre que es diu banda o associa a banda latina. ¿Per què creieu que passa? Perquè a la notícia aquesta diuen que, o sigui, hi ha bandes o gent que ha agredit, però diuen com que són dominicans com per explicar-ho. No han sigut espanyols, no, han sigut dominicans. Ha passat per això. Exacte, no? Com si la nacionalitat justifiqués aquesta agressió. Què és el primer que us ve al cap? Si us dic la paraula, música llatina. Racisme. Sí. Discoteques. Perreo. Perreo, perreo, el taxi.
reggaeton que no ens arriben perquè no ven tant com el veure noies despullades, vale? Com en aquest videoclip, i una mica reflexionar sobre això, no? No tota la gent que balla reggaeton és masclista, perquè hi ha altres tipus de reggaeton, i l'altra reflexió és que molta música, la comercial, jo parlo, tenen lletres masclistes. ¿Vosotros pensáis que esto que hacemos tiene algún sentido? Hay que interiorizar y tener constancia de que hay gente que tiene estos prejuicios y hay que evitarlos. Lo que yo encuentro interesante del vídeo es que el punto de vista de los chinos hacia los europeos, porque nunca he sabido cómo piensan los chinos de nosotros. Veo los chinos y los veo todos iguales. O sea, me cuesta un montón distinguir a un chino. Y entonces siempre pienso, ¿ellos cómo nos ven a nosotros? Y ahora han dicho que somos rubios, ojos azules, altos, guapos, como... Y no sé, me ha chocado un poco, ¿no? ¿Qué tiene que ver esto con el monólogo de los chinos, por ejemplo? Que habla con respeto y no como... Bueno, los chinos, eso estoy allí, que no... O sea, está como más cercano. No está destinado a ser humorístico, y el otro sí que está destinado a eso. Bueno, como intentar acercarnos a la gente sin tantos prejuicios que son los que condicionan los que vienen de la tele. Pues lo único que la verdad que sé que comen ahí es la paella. Que son muy deportistas, que tienen los mejores jugadores del mundo. Deben ser buena gente la gente allá. Nos sobreestiman un montón. Sí, nos ven muy buena gente. Todo el mundo está muy acostumbrado a lo del día a día, entonces... Cuando alguien ve una cosa de fuera, pues siempre es como que, wow, es diferente. Y no sé, les llama como más la atención. Bueno, normal, todo el mundo tiene estereotipos y prejuicios. La diferencia está en a quienes admiramos y a quienes vemos bien. Y la invitación de este taller es a conocer a la gente, a hablar con la gente, a preguntarle cómo es la gente. Si quiero poner un vídeo musical que es música latina. Y este vídeo es hecho con mujeres de verdad, es decir, no con modelitos hiperperfectas en un canon de belleza, con lo cual no toda la música latina es reggaetón y mucho menos toda la música latina es machista. El diari de Parlem. Avui us presentarem un programa amb un tema molt interessant, la diversitat. Tots n'hem sentit a parlar d'això. Em dic Xixuan, sóc de la Xina, visc aquí des de fa 25 anys, jo en tinc 50. Sóc dominicana, sóc metge i sí, he vingut a Barcelona per treballar de metge aquí. Jo em dic Aixa, tinc 19 anys, sóc del Senegal i sóc futbolista. Em dic Laila i vinc del Marroc, vaig venir a Barcelona amb 5 anys. Algú de vosaltres ha rebut discriminació en algun moment des de que ha arribat aquí? Jo vaig anar a la discoteca amb unes amigues i no em van deixar entrar pel fet de ser negra, i quan es van adonar que era del Futbol Club Barcelona, doncs em van deixar passar. A mi m'ha passat que els transports públics, vingués a metro, vingués a bus, la gent s'aparta de mi o no s'asseuen al meu costat pel fet de ser una persona de color. I creuen que jo no me n'adono, però realment nosaltres ho notem. Jo diria que, home, estic una mica d'acord, perquè no pot ser, vull dir, tenim la nostra terra, no podem ser envaïts per tothom ara i de cop estar... que tornin al seu país, no? O sigui, nosaltres estem un país i no és només nostre, és de tothom. Que tothom pot anar on vulgui, o hauria de poder. Sí, bueno, però no cal anar robant pel món. Inmigrantes así con pocos recursos, ya está, o sea, porque después hay inmigrantes de Estados Unidos y eso que vienen aquí con sus pelas, se plantan en los barrios buenos y esos evidentemente no vivirán en la pobreza y no necesitarán cometer delitos ni nada. Entonces, ¿cometer pues, claro, delitos por ser pobre? ¿Por qué si eres pobre y tienes hambre, vas a cometer delitos, es así. Pero cometer delitos es comer. Cada persona hace lo que puede y no por ser pobre tienes que robar o tienes que ser un delincuente. Entonces los que se van de aquí, españoles, se van a Estados Unidos y no tienen dinero, ¿tienen que ir a robar? Pues no, tampoco. O sea, tanto tienes tu derecho como tener una vivienda digna y estudiar y todas las cosas como nosotros mismos. Pregunto, ¿dónde vemos a la gente que ha migrado?
La vemos ensenyant-les, ensenyant a la universitat, en el banco. Però he sentit per aquí que deia que hi havia pensaments de que venien a treure'ns el treball, però també s'ha de dir que el treball que fan ells és el que no volem fer nosaltres. Llavors un immigrant arriba aquí, només li queda la feina d'obrers o del que sigui. Ell realment vol guanyar diners i si només li queda això, pues, haurà de fer això. Segurament aquesta persona que està treballant d'escombrera pel carrer, aquesta persona es mereix ser el president, jo què sé, d'un banc, saps? Abans que un altre. Jo crec que tots tenim música el mateix. Ells tindran, haurien de tenir el mateix dret que tenim nosaltres perquè som tots un mateix món. Recordeu-vos que hi havia persones que estaven infiltrades, que feien de persones racistes, que vull que s'aixequin perquè totes veieu qui eren. No penso per res que ens estiguin envaint ni res d'això, ni que ens estiguin traient oportunitats ni res d'això. És que m'ha fet molt mal dir-ho, no puc. Que com s'ha vist, aquest ha sigut un espai on s'ha creat un debat que creiem que no hauria d'acabar mai. Aleshores, esperem que continueu tenint espais per seguir debatent sobre aquest tema i moltes gràcies a tots i totes per participar. Durant aquests tallers de la Cruïlla Comuna hem après que ens han ficat diferents vídeos i ens han explicat del racisme, del pel racisme no, que no es veu tant, sinó que costa més de veure, però que igualment hi ha racisme. Sí, com amagat, els mitjans de comunicació, el que intenten transmetre i el que no transmeten, i també els estereotips que hi ha. Sí, hem après a diferenciar, el que nosaltres pensàvem d'un país o d'una societat o d'un tipus de gent i el que realment és i per què pensem així i el que ens afecta. També que hi ha coses que nosaltres no sabem d'altres llocs. Per exemple, nosaltres estem a Barcelona, però dels altres llocs aquí saben més que nosaltres potser sabem d'allà. Jo tenia prejudicis sobre la música llatina i tot això. Sí. Que em pensava que era batxada, reggaeton i ja està, però... Però no són prejudicis, almenys els meus no són prejudicis, eren com en plan estereotips, en plan que tenia una idea de que la música latina o, no sé, coses així que... I hem après que hi ha més coses a part de però les coses veiem. Jo sí que recomanaria fer aquest taller a altres llocs perquè hi ha molta gent que encara que no ho sàpiga és racista o actua molt sobre els estereotips, però no, o sigui, no són conscients com... Però es podria dir que algú o algú li ha inculcat la idea, però no n'és conscient del tot. Perquè hi ha molta gent que realment no sap la realitat de tot, o sigui, té uns estereotips o prejudicis en contra o a favor de societats o països o formes de vida que realment no són reals. Llavors, aquesta llei és també per fer veure aquesta gent el que realment està passant. Vull dir, igual a mi no m'ha causat gaire canvi, però sé que gent de la classe o així sí que l'ha fet canviar el xip de, o el pensament de persones d'un lloc, canviar prejudicis, trencar estereotips... O sigui, no, altres instituts que potser que siguin, que tinguin pensaments racistes, que no es veguin tant, però que els tinguin i el fer aquest taller potser deixen de tenir aquests pensaments o aquestes idees. O sigui, pots aprendre més coses dels altres països i pots trencar l'estereotip. Variaria molt en escoles concertades, privades, totalment religioses, no? Sí, per amb veure diferents tipus d'escoles, diferents tipus de gent. Potser també una escola de la mina té una altra perspectiva de nosaltres. Perquè és totalment diferent.